Hola, som Anaí Castilla i Olga Gómez, fisioterapeutes del Parc Taulí. Amb aquest vídeo us volem mostrar com es realitzen els exercicis hipopressius. Per qui no conegui aquest tipus d'exercicis, comentar que els exercicis hipopressius són un conjunt d'exercicis posturals que es realitzen de manera rítmica i que tenen com a objectiu la potenciació de la faixa abdominal i, en menor mesura, del sòl pèlvic. A continuació, us mostrem com es fa la posició bàsica. Li direm al pacient que posi els peus paral·lels i més o menys entre peu i peu queda una mà, els dits dels peus mirant endavant. Direm que desbloquegi els genolls fent una miqueta de flexió, estirem els dits de les mans, canell a 90 graus, pugem els braços i en aquesta alçada els girem cap endins. Obrim el polze i posem les mans a nivell de les caderes, procurant que el braç quedi en projecció del cos, que no quedi ni molt endavant ni molt endarrere. A partir d'aquí li demanem que faci doble mentó, dibuixem aquí doble mentó, i que tiri cap amunt com si d'aquí el tibessin d'un fil. Sense moure aquesta posició li demanem que agafi aire, el deixi anar fins que no pugui més, que es quedi sense respirar i obri les costelles, la part inferior, i caiem endavant, fem una caiguda anterior. Sense moure'ns d'aquesta posició i diem que empenyi els colzes cap enfora, que aguanti, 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 aguanti. Quan no pugui més, que respiri. Repetim aquest exercici dues vegades més. Us volem explicar com es realitza l'obertura de les costelles, perquè ens trobem que molta gent, quan intenta obrir les costelles, agafa aire pel nas i per la boca, i llavors no és possible. Llavors, una manera de fer-ho és, li demanem al pacient que agafi aire, el tregui, quan no pugui més, que es tapi el nas i la boca amb una mà, i faci l'acció d'agafar aire, però sense agafar-ne, i automàticament s'obren les costelles i es tanca la glotis. Ara us mostrem diferents posicions amb la que es poden fer els exercicis hipopressius. La primera seria molt semblant a la posició bàsica, amb l'única variació dels braços. Així que tornem a demanar peus paral·lels, flexionem una miqueta els genolls, estirem els dits, canells a 90 graus, pugem els braços, els rotem endins, obrim el polze, col·loquem a nivell de les caderes, demanem doble mentó, diem que creixi amunt, com si l'estiguéssim tibant d'un fil, i portem les mans en diagonal al front. Si les poséssim més avall, ens taparia la visió, i si les poséssim molt amunt, forçaríem molt aquesta articulació. Així que una bona posició és en diagonal al front. Aquí li demanem que agafi aire, el tregui, no respiri, obrim costelles, caiem anteriorment i sense moure les mans del lloc, tirem els braços cap enfora, com si amb els colzes volgués empènyer la paret d'un passadís. Mantenim, mantenim, quan no pugui més, que respiri. Aquest exercici el repetim dues vegades més. Una altra posició en la que podem fer aquests exercicis és amb semiflexió de tronc. Li demanem al pacient que tingui els peus paral·lels, desbloquegi una miqueta els genolls, flexionant, tronc endavant, que col·loqui les mans a nivell de les cuixes, mantenint els dits estirats i el polze obert, vale? I que tingui el cap en projecció de la direcció de la columna, que no el tingui ni molt avall ni molt amunt, vale? Sinó que mantingui aquesta direcció. Posem la mà aquí perquè sapiguem cap a on ha d'empènyer en els exercicis. Després, realment, a l'hora de fer l'exercici, li traiem la mà, però perquè sàpiga cap a on ha d'empènyer. Li demanem que agafi aire, deixi anar, obri les costelles i empenyi amb els colzes cap enfora sense moure les mans del lloc. Mantenim, mantenim, mantenim. Quan no pugui més, que descansi. Ens tornem a posar bé i repetim aquesta posició dues vegades més. Una altra posició en la que podem fer els exercicis hipopressius és estant de genolls. Ens col·loquem de genolls, col·loquem els dits dels peus doblegats a terra, dits estirats, posem les mans a dalt, rotem cap endins, polzes oberts, mans al nivell de les caderes, fem doble mentó, creixem amunt tot el que puguem, agafem aire, deixem anar, obrim costelles, caiem anteriorment, vigilant que els peus no es desenganxin de terra, i tirem els polzes cap enfora, com si volguéssim apretar una paret.
Mantenim, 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 quan no pugui més que respiri. Aquest exercici es repeteix dues vegades més. Una altra posició és col·locant les mans i els braços i el front a terra, de manera que les mans ens quedin per davant del front. En aquesta posició li demanem que agafi aire, el deixi anar, quan no pugui més, que deixi de respirar i obri les costelles i que tiri els colzes cap enfora, sense moure les mans d'enlloc. Mantenim, mantenim la posició, quan el pacient no pugui més, que respiri. Sense moure'ns d'enlloc, mantenim la posició i repetim l'exercici dues vegades més. Una altra posició per fer els exercicis és amb quadrupèdia. Li diem al pacient que roti els braços cap endins i doblegui una miqueta els colzes. ¿Vale? També posem aquí la mà perquè pugui empènyer contra la nostra mà. Agafem aire, deixem anar, deixem de respirar, obrim les costelles i ens tirem endavant, caiguda anterior, i empenyem els colzes cap enfora, com si estiguéssim apretant les parets d'un passadís. Mantenim, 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 quan no pugui més, que descansi. Aquest exercici el repetim dues vegades més. Aquesta és la posició indi. El pacient està assegut com un indi. Llavors, posem les mans a sobre dels genolls, els braços rotats cap endins, els dits estirats i el polze obert. En aquesta posició li demanem doble mentó, creixem amunt com si l'estiguéssim tibant d'un fil, agafem aire, el traiem del tot fins que no es pugui més, deixa de respirar, obrim costelles, tirem endavant i intentem tirar els colzes cap enfora, com si volguéssim apretar contra una paret. Mantenim, mantenim, mantenim la posició, quan no pugui més, que respiri. Recordem que aquesta posició també la repetim dues vegades més. Una altra posició és asseguts a terra amb les cames semiestirades, de manera que el taló ens queda enganxat a terra i dobleguem els peus cap amunt. En aquesta posició demanem que estirem els dits, obrim els colzes, col·loquem les mans a nivell de les caderes, doble mentó, tirem amunt com si volguéssim créixer, agafem aire, deixem anar. Quan no puguem més, deixem de respirar, obrim costelles, tirem endavant i els colzes cap enfora, apretant, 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 sense moure les mans del lloc. Mantenim, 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 quan no puguis més, respira. Repetim la posició dues vegades més. Continuem estirats a terra. Un altre exercici seria semiflexió de genolls. Els peus queden, els talons clavats a terra i els peus en flexió. Posem les mans a nivell de les caderes, recordem, dits estirats, el canell a 90 graus i el polze obert. Demanem doble mentó, agafem aire, traiem fins que no puguem més, deixem de respirar, obrim costelles i empenyem els colzes cap enfora sense moure les mans del lloc. Mantenim, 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 quan no pugui més, que respiri. Realitzem l'exercici dues vegades més en aquesta posició. En aquesta posició tenim dues variants dels braços. Una seria col·locar les mans a nivell de les espatlles i en aquesta posició repetir l'exercici tres vegades més. I una altra variant de braços seria col·locar les mans en diagonal al front. I en aquesta posició repetiríem l'exercici tres vegades més. Fins aquí l'explicació dels exercicis hipopressius. Recordeu que aquests exercicis no fer-los amb la bufeta plena ni realitzar-los després dels àpats. Recordeu que si els pacients tenen hipertensió arterial, no fer aquests exercicis i després dels parts no fer-los immediatament. Qualsevol dubte podeu consultar amb el vostre fisioterapeuta. Gràcies.